mereix aquest raïm tan guapo que duc? Pues aquesta fruita que ara estan recollint de fora vila serà la protagonista del nostre remei d'avui. Farem una mascareta que mos anirà perfecta pels cutis i mos ajudarà també a mitigar un poquet les rues. Què haurem de menester? Raïm, argila verda i les nostres ganes de fer-ho, res més. El que hem de fer és un suc de raïm. Així que agafant el raïm, començant a poc millor, sempre, i amb aquesta tela l'únic que hem de fer és anar pitjant. Jo el que faig és fer sempre un poc així i rompre i va sortint el suc. Molt bé, així tindríem suc de raïm més que suficient. El suc de raïm és molt ric en vitamina B i en tanins, que són antioxidants. I també en polifenols, que el que fan és ajudar-nos amb el col·làgen i estirar la pell. Ho deixaríem aquí i ara faríem la mescla. La mescla la farem amb argila verda. Per què? Perquè l'argila verda té unes propietats també purificants, el que ens ajudarà també a fer net els cutis. A més, ens serveix de base i que ens quedi ben aferradat a la cara mentre fem la mascareta. Posaré un poquet de suc i aniré posant l'argila, la que vagi prenguent, com la coca de trompó. Si vos fixeu, és vidre i fusta. És molt important no tocar mai l'argila amb elements de metall o plàstic. I mesclant. El que hem d'aconseguir és una textura cremosa que ens vagi bé per escampar a la cara. Aquesta textura seria l'ideal. Faríem quantitat suficient per posar-nos la mascareta a tota la cara. Jo només vos he fet una mostra. I després el que hauríem de fer és aplicar amb un pinzell net a la cara i ho deixaríem durant 20-25 minuts. Simplement després per llevar-lo vos recomano sempre aigua mineral o de pluja perquè així no eliminam totes les substàncies beneficioses que ens han quedat a la cara. I sempre molta d'aigua, perquè no hem de gratar. Penseu que l'argila és normal que se pugui ressecar la cara. I si vos queda vermell en el principi, tampoc vos assusteu, perquè és molt normal. I ara jo me'n posaré per a... Mem, vine, perquè m'he de veure bé. Vos mostraré com va. Veus? Mira. Si fos un índio, què vos pareix? Molt bé. I no, jo quedo aquí amb la meva mascareta i vos espero la setmana que ve amb més consells d'or i salut.